Bona tarda, doncs. Comencem una nova sessió de la tribuna aquesta de trobada debat, de trobada diàleg, que anem començant o anem fent ja diverses vegades. Només una petita advertència perquè se sàpiga que es grava la sessió. Per tant, quedarà constància dels que hi som, etc. No? Molt bé. Avui tenim, el títol de la trobada d'avui és l'herència del papa francès en l'àmbit social. Sembla que per l'època en la que estem, no? La mort fa poc temps del papa francès ens ve a tots la idea de la tasca que va fer durant el seu pontificat, d'una forma senzilla, valenta, clara, parlant directament a la societat i també directament al món, als directius del món i de la societat, saber què és el que fallava, on s'havia d'estar, què és el que havia de venir. El ponent pensem que és el més indicat pel tema, el doctor Joan Costa Bou, especialista, posàvem aquí, en doctrina social de l'Església, realment com a bon estudiós acadèmic, professor de la Facultat de Teologia, vicari episcopal... Delegat episcopal. Diocesà, es diu. Diocesà? Delegat diocesà. De pastoral social. Rector de parròquia, per tant, el tema del contacte directe amb els feligresos, amb el ciutadà que s'apropa a demanar l'auxili espiritual i permanent col·laborador de la federació, que un cop més doncs, el tenim aquí. Res més, el debat, la forma habitual és la de sempre, el ponent es fa una exposició i després diàleg obert a participar. Com sempre, no ho he dit, però és organitzat per la Federació de Cristians, per l'Associació d'Amics de Sant Raimon i per l'Institut de Manuel Munier, que saludem el seu president, que com sempre ens acompanya. Molt bé, res més i endavant. Bé, de temps una mica són quasi 3/4. Quasi 3/4 fins... Què fem d'exposició? Necessita mitja de 3/4. Deia, jo em sento totalment d'autor i hereu de mossèn Antoni Maria Oriol Tataret, que és qui em va introduir i involucrar, millor dit, a la doctrina social de l'Església, i d'aquí he après, jo penso que gairebé quasi tot el que sé de la doctrina social, de la seva saviesa i de la seva bondat, no?, en aquest sentit. I ell deia, a què voleu? Li preguntava, explica la doctrina social. Diu, en quant temps? En 5 minuts? En 1 hora? En 3 dies? O en una setmana? No? I llavors era capaç de fer-ho en 5 minuts o en una setmana, no? I doncs jo he après bastant d'ell a fer-ho així, no? Per això, quan em diuen el temps, llavors matitzo, que explicaré que no. Ell sempre feia els esquemes, l'esquema breu, l'esquema mig i l'esquema ampli de tots els documents que estudiava. Del papa francès tenim bastanta documentació. Hi ha documentació, jo dic, de pes, que són les 3 o 4 grans encícliques del papa francès. La primera és la Lumen Fidei, que ja explica que està feta a 4 mans, que de fet era majoritàriament del papa Benet, però també hi ha la seva mà, sobretot a l'últim capítol, que és la part social de la Lumen Fidei. Però després hi haurà aquest altre gran document que no sigui en encíclica, era el seu gran document programàtic, que és Evangelii Gaudium, noves de l'Evangeli, on allà marca una mica la pauta de quin serà el tarannado que ensenyarà al llarg de tot el seu pontificat. Després vindria la segona gran encíclica, no? la Laudato Si, no? que sobre les qüestions ecològiques, que ara ha fet 10 anys just que es va publicar aquest any, aquest mes de maig, doncs farà 10 anys de la publicació de l'Laudato Si. De fet, estem fent bastants actes entorn d'aquest mes. Ha coincidit aquest any amb els 800 anys del càntic de les criatures del Francesc d'Assís. Llavors, això és comptat. I després de la Laudato Si va haver-hi una altra gran encíclica, que era la Fratelli Tutti, que és la tercera encíclica i el quart gran document
del papa Francesc, que també explicaré alguna cosa. I el Club de la Fratelli Tutti ha escrit fa molt poc, abans de morir, no? Doncs va publicar la Dilexit Nos, que crida molt l'atenció doncs, perquè trenca una mica tota la dinàmica dels seus ensenyaments i fa una encíclica molt pietosa sobre la devoció al Sagrat Cor de Jesús. Però, com sempre, l'últim capítol és les implicacions socials del Sagrat Cor de Jesús. No? Llavors, també no s'oblida d'aquesta dimensió amb aquesta última encíclica. Junt amb això del papa Francesc hi ha molts altres documents que són grans tresors, per exemple, els missatges de la Quaresma de cada any. No? Doncs n'hi ha que, com diem en català, en castellà diuen no tiene desperdicio, però la traducció catalana a aquest modisme és n'hi ha per sucar i pa. No? I llavors, no? doncs, missatges de la Quaresma del papa Francesc hi ha una bona colla espectaculars. Llavors, hi ha uns altres documents que són molt bonics, però molt. No? De fet, faig un curs als seminaristes de l'etapa pastoral sobre una mica què s'espera d'un sacerdot des d'un punt de vista social. No? I el que us hi explico són els 5 o 6 ja són grans documents de les Jornades Mundials dels Pobres. Són un missatge que fa, els missatges de la Jornada Mundial dels Pobres, que són curts, solen tenir 4 o 5 folis, però són molt impactants a l'hora de cada discurs de, podríem dir, el que vol donar a entendre de com a cristians ens ha d'impactar i ens ha d'involucrar la realitat de la pobresa en el nostre món. Després hi haurà molts altres missatges que també són molt importants pel que fa a refugiats i pel que fa a migrants i pel que fa a mitjans de comunicació social, que cada any també hi ha el missatge per la Jornada Mundial dels Migrants, per la Jornada Mundial dels Refugiats, per la Jornada Mundial també dels mitjans de comunicació social, en les quals, en aquests missatges, va fent esment i posant en relleu algun aspecte, d'alguna manera, de la dimensió social que implica aquests personatges, aquestes, podríem dir, situacions de vulnerabilitat que ens trobem a la nostra societat. D'acord? Per tant, jo només per el temps que tenim i per la, podríem dir, impossibilitat de comentar-ho tot, després hi ha molts missatges. Hi ha un missatge al Perú que va explicar sobre els drets dels pobres i així, que és superimpactant, la participació als laics de la vida pública, però que dona pel que dona. I, per tant, només em centraré en els missatges en els documents més importants. D'acord? Llavors, el primer de Lumen Fidei, doncs, al igual que Benet XVI va escriure Deus Caritas Est sobre la dimensió de l'amor, i tota la segona part és la dimensió social de l'amor, que és molt bonic, que em toca explicar-ho aquí. Després va escriure Spe Salvi, i també sobre l'esperança, el primer sobre l'amor, el segon sobre l'esperança, i també dedica tota una part important a fer una relació entre justícia i caritat. Dedica una sèrie de números molt importants per la doctrina social de l'Església, però li quedava l'últim document que no va publicar, que era la Lumen Fidei, la llum de la fe, que és la fe. Llavors, Benet XVI l'agafa, ja estava quasi tota escrita, i què és el que aporta? I, com sempre, l'últim apartat d'aquests documents és, a la llum del papa Francesc, que és sempre aquesta dimensió social de la fe. I llavors aquí és una fe que arrela en l'amor, que és molt bonic, una idea de Lumen Fidei, i és que la fe i l'amor no són dues coses distintes, és la mateixa realitat vista des de dues perspectives diferents. Un acte de fe, dir jo crec en Déu, significa em fio del que em dius, i per tant és un acte de confiança, i tot acte de confiança és un acte d'amor. I tot acte d'amor, podríem dir, implica també un acte de fe, de que entenc qui ets i per això em poso les teves mans. I per tant, tot acte d'amor és alhora un acte de fe. I aquesta doble dimensió és molt important per aquesta encíclica, perquè portarà com la fe
que està arrelada en l'amor, i de fet Sant Pau dirà una fe que opera per la caritat, si no és una veritable fe, doncs es posa primer al servei de la justícia. No? Una fe que no es posa al servei de la justícia, no? Es posa al servei del dret, no? Perquè si és de la justícia, doncs llavors, i el servei de la pau i el servei del bé comú. No? I llavors, aquesta fe que es posa al servei de la justícia, de la pau, del dret, no? Diu, ella mateixa, aquesta fe, és un bé comú per tota la societat. No? De fet, el que està portant és una idea de Pau VI, a la Progressió, que deia: si intenteu construir un món sense Déu, no fareu altra cosa que construir un món contra l'home. La frase és de Pau VI. Per tant, la mateixa fe, no? Ella mateixa és un bé comú. Per què? Perquè canviarà la mirada a la societat per entendre, no, com hem de viure en societat a la llum de la dignitat humana, entesa com a imatge de Déu. No? I per tant, i llavors anirà explicant com la fe porta llum a la comprensió que és la família, no? A la llum del que són les relacions socials, a la llum de la nostra vinculació amb la natura, a la llum de com articular la vida política, de com comprendre el perdó a la vida social i de com entendre el mal i el sofriment. Tot això, per exemple, el sofriment sense la fe, no hi ha manera de... sempre queda en l'àmbit del misteri, no? Serà sobretot aquella exhortació apostòlica de Joan Pau II, la Salvifici Doloris, que intenta donar resposta al misteri del dolor, però, i per tant, no, com la fe ajuda a entendre el sentit de la paternitat i el sentit d'un amor fidel en el matrimoni, i com la fidelitat esponsal es pot sustentar només en la fidelitat de Déu. Perquè Déu és fidel, nosaltres podem ser fidels, no? I això també porta a les relacions socials. Dius, clar, si ens entenem que som tots germans perquè som tots fills de Déu, no? Doncs això ens fa descobrir la grandesa de la dignitat humana. Aniré fent petits excursos. No? Per exemple, en els Jornades Mundials dels Pobres, el papa Francesc treia molt sovint una idea que la relació amb l'altre és, si és el meu germà i a més el misteri de Déu està present a la realitat de l'altre, i tocar, podríem dir, el pobre és tocar la carn de Crist, fa servir expressions així. Llavors, l'única manera de tensar-nos el més vulnerable és una amistat mística. No? Que aquesta és, dius, no hi ha una altra manera, si no, no seríem justos, si no, no entendríem la realitat de l'altre com a altra, no? Que amb un llenguatge més col·loquial seria que l'actitud humana, que sí, el papa insisteix molt, no utilitza aquesta expressió, però sobretot ho explicaré, la Fratelli Tutti, d'entendre la dignitat humana és la mirada del ser humà sobre el ser humà, és l'estupor, que és l'admiració reverencial. No hi ha una altra manera de mirar el ser humà que sigui justa si entenc que tot el misteri de Déu està present en tota realitat, en tot ser humà. No? Llavors, així és com ens ajuda. Respecte a la natura, ens ajuda a comprendre, que ho veurem més a fons en la Laudato Si, no? Doncs podríem dir com la casa comuna és un regal, i un regal que Déu ens fa, que només podem acollir per podríem dir, perquè tothom puguem viure conforme a allò que estem creats, no? Després, sobre la política, dirà la Lumen Fidei que la fe ens ajuda a discernir els estils de govern, que és, no, com Crist, a servir, no? O sigui, el fi de tot el govern és procurar el bé comú i, per tant, és servir a la societat i a totes les entitats de la societat. Per tant, és una altra dinàmica la que genera la vida política a la llum de la fe, no? No és ni d'imposar el meu criteri ni de disposar de la gent segons els meus interessos, sinó que sempre, no? Després ens ajudarà molt a entendre la realitat del perdó. Fixeu-vos, els pobles de la terra que la fe cristiana no ha fet arrels, per exemple, musulmans i jueus, per exemple, la Índia amb mentalitat de castes, per exemple, la Xina, no? Tots aquests pobles no han firmat la Declaració Universal dels Drets Humans.
I a més, en aquests pobles no hi ha perdó. O sigui, la lògica del perdó, dius, és ull per ull i dent per dent. O sigui, o guanyes tu o guanyo jo, però l'única manera de guanyar és imposar-me a tu. Però no hi ha un diàleg constructiu per fer un món comú en el qual podem viure tots amb els nostres anells, inquietuds i aspiracions. Dius, no cap, o guanyes tu o guanyo jo, punto. No? I si me l'has fet, te la pagues. No? Aquesta és la lògica de la meitat del planeta actualment. No? I per tant, dius, hi ha moltes coses que dius, o posem a l'entranya de la societat la fe, i no qualsevol fe, dirà una fe cristiana, que això també és molt interessant, si voleu ho deixo pel debat, no? No? I per tant la fe és la gran proposta per la gran convivència humana. O sigui, no només no ens separa, sinó que ens ajuda a conviure, no? I com il·lumina tota la realitat humana, el sentit del dolor, i la gran aportació de la fe a la societat és un món que té esperança. I això, quan Joan Pau II va escriure Eclésia in Europa, i descriu com està Europa, que és una descripció espectacular, i va explicant, no, els signes de com està Europa que expressen un final. Europa és un continent sense esperança. No? Té poc compromís, no hi ha fills, no hi ha vocació, no hi ha, la gent no vol tenir, complicar-se la vida, l'individualisme, no? La indiferència. Va explicant tots els signes que descriuen Europa. És un continent que ha perdut l'esperança. I com l'ha perdut, per això és un món que a ningú li importa a ningú, és un món que tinc por a comprometre'm i a involucrar-me, és un món que ha perdut les seves arrels, és un món, no? I ho dic perquè en aquí dirà, en aquesta primera encíclica, la fe, junt amb l'esperança i l'amor, és el que orienta cap a un futur cert i transforma el creient obrint-lo a l'amor de Déu, que amplia la seva existència. No? I, per tant, doncs, en aquí ens donarà les claus d'aquella idea que després farà servir Evangelii Gaudium, que aportarà a la concepte bé comú o podríem dir que la unitat és superior al conflicte i que el temps és superior a l'espai. Us sona això del papa Francesc, que ho explicaré més endavant. Però bueno, són tesis que ell té en el seu cor, de dir hem d'arribar al conflicte, superar el conflicte per una unitat més gran, i com el temps que diu hem d'endegar processos és més important que l'aquí i ara, dius, no, anem a veure com ho canviem, no? I per tant és la tesi que el temps és més important que l'espai, amb una dita que és molt de Francesc, i jo no l'havia escoltat mai abans de Francesc, no? Després vindria Evangelii Gaudium, que és el seu text programàtic, que també allà parteix també d'una idea que la caritat, podríem dir, neix del carigma, de l'anunci de la fe, i el que intenta és quina és la dimensió social de l'evangelització. Evangelitzar implica no només un carigma, sinó també implica una càritas. I llavors el que intentarà exposar ja és la veritable evangelització, en el fons, incorpora tota la doctrina social de l'Església. Forma part de la missió de l'Església també l'evangelització de la res pública, de la cosa pública. I, per tant, això serà... Llavors, i a la llum de... Per mi va ser una cosa que em va encantar perquè en el número 24 descriu què és estimar de veritat. Dius, si hem entès aquesta càritas que s'implica a la societat, diu, què és estimar? Llavors ho dirà, és primerejar. Primer verb, utilitza 5 verbs, no sé si us en recordeu, primerear, pren la iniciativa amb tot, a servir, a perdonar, a complicar-se. La segona és involucrar-se. I està demanant que l'evangelització es demana involucrar-nos a la vida pública, en tots els àmbits que puguem. Tercera és acompanyar, és sempre estar al costat de qui pateix, de qui és vulnerable, de qui hem d'estar al costat. Quarta, ho diu fructificar,
que és allà on estiguem, els fruits de l'Esperit Sant, no? L'alegria, la pau, la paciència, la bondat, tots aquests fruits de l'Esperit Sant s'han de notar on l'Església hi treballa. No? Si no, ho estem fent malament. No? I l'últim és celebrar, que l'Església celebra tota cosa bona de tots. No? I llavors, a la llum d'això, no? Doncs ens dirà una idea que després ho va convertir en l'any de la misericòrdia, que la virtut central que més ens assembla a Déu és la misericòrdia. No? Aquesta és la virtut de la imatge de Déu. Quina és l'expressió més bonica formulada com a virtut d'un fill de Déu? És la misericòrdia. Després, si voleu, per què la misericòrdia i no una altra, no? I és molt bonic entendre-ho també, però no em toca ara, no? I llavors, aquesta misericòrdia farà que la misericòrdia és fer-me petit per aixecar l'altre. Això és el propi de la misericòrdia, és empetitir-me, com ha fet Déu, de Déu s'ha fet humà, per aixecar-nos i fer-nos del seu nivell. És empetitir-se per enaltir. Aquesta és la dinàmica de la misericòrdia, que és diferent de la compassió. La compassió és sentir amb el cor de l'altre, però no faig res encara. No? La misericòrdia és sempre la compassió que es posa en acte, a la qual m'hi atanso, m'hi apropo per aixecar-te i portar-te a la meva alçada. Això és el propi de la misericòrdia. No? I llavors aquesta misericòrdia, no, posarà una idea que dels grans principis de la doctrina social, que no sé si els sabeu, no, els enumero, no els explico perquè no acabaríem mai, no, però el gran principi de la doctrina social que es diu original i originant és la grandesa i la dignitat humana. Que fa que el ser humà és el subjecte, el centre, el fonament i el fi de tota l'activitat social. No? Sempre la persona. El segon, l'explicitació de la dignitat de manera ètica i normativa, que és els drets humans. I d'aquests dos surten els altres principis que són derivats, que és el bé comú, mirar que tots guanyin, no? El principi de participació, tots són un do per la societat que tenen quelcom a aportar, el principi de la subsidiarietat, el que puc fer jo que no m'ho faci el de dalt, i allà on jo no arribo que el de dalt m'ajudi. El principi de la solidaritat, que és la definició clàssica, és la ferma i constant determinació pel bé comú. Però a mi m'agrada dir que quan més vulnerable és l'altre, més reclama la meva implicació. Aquesta seria la solidaritat. I després hi ha el destí universal dels béns, que Déu va destinar els béns de la terra per l'ús de fruit de tota la humanitat. Hi ha una real copropietat per part de tota la humanitat en els béns de la terra. Per tant, a partir d'ara jo no sóc amo dels béns, sinó només usuari i administrador dels béns de la terra. Aquest canvi de ser usuari i administrador és un canvi. I l'últim principi, que normalment era com un corol·lari a la doctrina social de l'Església, és l'opció preferencial pels pobres. Aquest principi, el papa Francesc el posa el primer i a la llum d'aquest llegeix tots els altres. El que era un corol·lari que sortia d'entendre tots els altres, el papa Francesc agafa l'opció preferencial dels pobres, fruit d'entendre la misericòrdia com la virtut que millor defineix el que és un ser humà, la vivència d'un ser humà, no la dignitat, sinó l'exercici de la seva dignitat, que és la misericòrdia, i això implica que a partir d'ara hem de llegir tots els principis a la llum de l'opció preferencial pels pobres. Això és el que fa aquest document, no? I per tant, llavors, a partir d'aquí anirà aplicant, farà tot un escurs sobre el bé comú aplicant aquests altres com corol·laris del bé comú, que és el temps és superior a l'espai, demanant processos de canvi, la unitat preval el conflicte, la realitat és més important que la idea i que el tot és superior a la part. No? I parlarà d'una idea que no és seva, però podríem dir que ell l'ha feta com una mica més nova perquè que és el desenvolupament integral, que era de Pau VI a Populorum Progressio, que era el desenvolupament integral i solidari. És Populorum Progressio, és aquesta idea. Tota la doctrina social a la llum del desenvolupament. Per Francesc és tota la doctrina social a la llum
de l'opció preferencial dels pobres viscuda en clau de misericòrdia. Val? Aquesta seria la tesi. Llavors, això ho aplica al diner, a l'economia. Llavors, el papa Francesc, jo què diré, es grava i seré intentaré ser molt delicat i m'agradaria que la gent m'entengués. No? El papa Joan Pau II i el papa Benet eren grans teòlegs, homes d'estudi on no feien una afirmació sense posar un matís. Val? La formació del papa Francesc no és un teòleg, és un pastor. I com a pastor que té una idea clau, que és en un món amb una crisi mundial bestial, no? Tenim la crisi econòmica, però tenim una crisi moral, no? De fet, és una idea que repetirà en molts documents, que no estem en una època de canvi, sinó en un canvi d'època. Estem en un món on hi ha un canvi d'època, i un canvi d'època on Déu no hi és present. No? Ara, jo dic perquè entengueu el papa Francesc, poseu-vos a l'època dels apòstols, que han d'evangelitzar un món que és pagà. Pagà no vol dir que no són creients de les seves religions. No són ateus, els pagans són creients, però d'altres religions. I han d'evangelitzar aquest món. I podríem dir no tenen escoles de teologia, no tenen molta fum, podríem dir, i què expliquen? Que Déu t'estima, que t'ha salvat, que t'ha perdonat, s'ha quedat entre nosaltres i dius, i matisos ningú. No? Quan Felip es troba amb l'eunuc aquell de Candaces, no? I li explica, pregunta, no? De qui està parlant el profeta Isaías? I li explica que és Jesús, i li explica el querigma, i quan acaba diu, doncs mira, hi ha un riu, el pots batejar? I el bateja. Avui en dia, 2 anys per batejar un tio. No? I si no està disposat, no, a professar la fe i el credo ben entès i viu moralment bé, no el bategem. No? Però en aquella època no ho feien així. M'explico. No? El bateja i adivina aquest senyor on es formaria el resto de la seva vida, però està batejat. I així es comença l'Església. Doncs el papa Francesc veu una mica com on està així i anem a per lo essencial. I anem a per què és gruixut. I per tant, li importa molt poc les subtileses de la teologia, els matisos de la moral, i el que vol és, no és que ho estigui negant, però tot això ja ho ha aclarit Joan Pau II i Benet XVI. Ara anem a veure aquí, doncs, amb aquest caos que tenim, com intentem oferir la bellesa de l'amor d'un Déu que ha vingut a buscar-nos i que tenim tots esperança i ens crida a tots al seu costat. Llavors, per això a Francesc no podem anar per matisos, perquè tampoc li interessen gaire. I això fa que farà afirmacions que ni Benet XVI ni Joan Pau II hagués fet. Per exemple, l'economia actual mata, la frase de papa Francesc, literal. Clar, la majoria dels economistes que us moveu en el món de anem a fer negocis o mercat, l'empresa, i t'està dient que ets un assassí. Diu, no m'ho digui, m'explico. Ara, si ho vols entendre, què vol dir que l'economia actual mata? És una economia que moltes vegades s'oblida dels més pobres, que no tenen accés, que és un món on el centre d'atenció és un altre, dius, té part de raó. Però vol dir que tota l'economia actual mata? Dius, no, hi ha molta gent que treballa molt honradesa, la seva empresa és molt exemplar, els productes que venen són nobles i, per tant, m'explico. Però el papa Francesc se l'ha de voler entendre. I el problema és que hi ha molta gent que no l'han volgut entendre, no han volgut fixar-se només en els no matisos i complicar la cosa. Ell diu l'economia que mata. Sí, no, però no ho diu, no? És una economia d'exclusió. I llavors la idolatria del diner, llavors la desigualtat genera la violència, però llavors apostarà pels grans temes. Diu, si volem canviar això és el diàleg per fomentar la pau. I si no, no. Però s'adona que l'antropologia que hi ha darrere, com vivim sobretot a Europa, però també a tot el món, ja ho havia dit Benet XVI, és una qüestió antropològica. Tenim mal plantejat què és el ser humà.
i un ser humà. I, per tant, dius, el que hem de fer és evangelitzar de tal manera ser capaç de mostrar què és la dignitat humana per ser capaç de viure en coherència la vida cristiana. Val? L'encíclica Laudato Si, perquè el temps que m'heu donat no queda molt, el que farà és veure com aquest problema que Evangeli Gaudium havia posat sobre la taula, i per què deia tot el que deia? Perquè l'antropologia que ell descobreix amb tot el que està passant és la profunda indiferència de l'home davant de l'home. No? Ho deia amb una frase que ho va dir quan va anar a Lampedusa, però que està incoada a Evangelii Gaudium, que és: l'estat del benestar ens ha anestesiat el cor, ens ha incapacitat per plorar i ha dut a la globalització de la indiferència. Si jo hagués de resumir tot el pontificat de Francesc, és tolerància zero a la indiferència. No? I Laudato Si és, davant d'un món que s'ha tornat destroyer del mateix món, on tot està interconnectat, i destruir el món és destruir les persones que viuen en aquest món i deixar un món inevitable pels que venen darrere, llavors dius, com trenquem la indiferència amb tot això? No? Llavors, és molt bonica la fonamentació teològica de la qüestió ecològica, que és superbonica, que si voleu després en parlem, no? I les causes d'això, doncs, dius, són dues grans causes. El relativisme és un món que no hi ha veritat. Llavors, si no hi ha veritat, què em mou? Els meus gustos, els meus interessos o les meves passions. Punto. Val? I, per tant, és molt difícil que em mogui l'altruisme. Seran els meus gustos, les meves interessos o les meves passions. No? Dius, doncs el relativisme fa que el valor de les coses és el que poso jo i el valor de les persones és el que poso jo. Què vals tu? Què val la meva dona? Els meus gustos. I quan ja no m'atreu, no val res. Què val el meu nano? Els meus gustos. I si el que ve no m'interessa, doncs no el deixo viure. Què val els meus pares? Els meus gustos. No? I si m'és una càrrega, doncs l'aparco o l'eutanasio. O sigui, és un món que el relativisme no hi ha una veritat objectiva que puc descobrir la grandesa de la realitat que tinc entre mans, sers humans, la natura i tot el que m'envolta, sinó que jo li poso el valor que a mi m'interessa. Junt, el gran drama, segon drama, diu la tecnocràcia, tenim un poder espectacular avui en dia a les nostres mans, que o l'ús dels nostres interessos amb tota la tecnologia que tenim entre mans ens hem tornat destroyers. I dius, no? Darrere haurà de replantejar el ser humà, no? Entendre que tot està connectat i, si volem, a la llum de l'opció preferencial pels pobres, que tots els problemes ecològics qui sortirà perdent en un tema seran els més pobres, perquè no tindran recursos, perquè no tindran accés a la sanitat i a moltes altres coses, dius, cal replantejar el món a la llum d'això. Això seria Laudato Si, i com tots, al final demana una ciutadania ecològica i una conversió ecològica, que són quines són les grans virtuts que fomenten aquesta preocupació per la casa comuna. És molt bonica, que si voleu les dic després, no? Entre elles la humilitat, l'austeritat, no? L'agraïment, la gratitud, la capacitat contemplativa, el sentit estètic, no? Pues la pau interior, són grans virtuts que haurem de treballar, no? Per fomentar aquesta cura d'aquesta casa comuna, per deixar-la pels que viuen i els que viuran. No? Després l'altre és Fratelli Tutti, que en el fons és també, dius, la fonamentació. Molts es van queixar de Fratelli Tutti, que semblava més un document de filosofia social que de teologia moral. No? Diu, sí, però és que la teologia moral ja la va fomentar Joan Pau II i Benet XVI, o sigui que no feia falta, el que fa és treure conseqüències. I llavors quines són les conseqüències? Bueno, si tots som germans en Crist i la nostra dignitat és a imatge de Déu, comenceu a treure conseqüències, no? I les conseqüències, que és la paràbola del bon samarità, vés i fes el mateix. El papa aquest involucrar-nos d'Evangelii Gaudium,
Doncs el té, diu, aquí ens hem d'implicar tots en a canviar. Llavors, quan descriu com està el planeta, dius, el primer capítol l'acabes de llegir i dius, que pari, que jo em baixo, perquè està tot fet caldo, ha explicat les guerres, les violències, l'atemptat contra la dignitat humana, la corrupció, i va explicant com està el planeta, dius, algú li importa a algú? Una altra vegada, i s'adona que no. I per això, segon capítol, la paraula del bon samarità, vés i fes el mateix. No? Aquest, I és molt bonic com descriu i defineix el proïsme. I el proïsme no és aquell a qui trobo, sinó aquell a qui m'atanso, que és molt diferent. Una altra vegada, és aquest involucrar-nos per apropar-nos a aquells que no se'ls hi reconeix la seva dignitat de fills de Déu. No? I a la llum d'això diu, doncs ara comencem a dir, en el món de la marginació, en el món de la política, no? En el món de l'economia, no? I mirar, recordant els grans principis de la doctrina social. El destí universal dels béns a l'economia, o bé comú quan parla de política, l'amistat social, i tornarà a insistir en un tema que a mi em va encantar, el perdó, i el diàleg i el perdó. Quan parla del perdó, a mi em va impactar, perquè el perdó cristià, normalment quan perdones algú, podríem dir, què ha passat amb el mal que m'has fet? Què passa? Desapareix, sí o no? Quan Déu perdona, el mal l'aniquila. Per tant, recordar el mal que m'has fet és bo. Llavors, normalment, jo diria, i sempre ensenyava que no. Però ell ho explica d'una altra manera i diu, i en el mal que s'han fet els pobles i les violències, no? Per exemple, el monument de la Shoah, és bo que existeixi o és bo que no existeixi? Llavors, la idea és molt bonica. Si recordar és per odiar, no has perdonat. Però si recordar és per prendre consciència que aquest és un camí d'inhumanitat que no puc fressar mai i que m'ajuda a recordar que per aquí no puc passar i que això és impropi de la dignitat humana, que estigui al monument. M'explico? Hi ha un recordar per a santificar o un recordar per odiar. Si el recordar és per mantenir l'odi, la rancúnia i l'has fet a la pagues, dius, això no va. Però quan el recordar és per prendre consciència que aquest no és camí i és una crida a la conversió a dir, això no ho hauria de tornar a fer mai més, tant de bo recordéssim totes les violències que ha hagut avui en dia contra la dona, contra els altres pobles, per dir, per aquí no podem tornar a passar mai més. No? I és molt interessant, no? Perquè és un matís que realment a mi em va encantar. No? Llavors, i és una altra crida a la implicació de tots els laics en la vida pública d'implementar la doctrina social per fer possible tot això. No? I l'últim document, perquè ja han passat 5 minuts, que és la Dilexit Nos. És un document molt bonic perquè, en el fons, intenta... Ell com a jesuïta, els jesuïtes van ser els grans promotors de la devoció al Sagrat Cor. No? Encara que qui la va iniciar, Santa Margarita Maria Alacoque, però és dels grans promotors i com a jesuïta, i a més vol deixar amb herència, llavors va traient totes les dimensions socials de la dimensió del Sagrat Cor. I és un cor que quan un l'entén tot, el document és molt llarg, no? Però quan un entén què és el cor de Jesús, que és el cor que té 3 dimensions, no? És un amor diví, com a Déu, un amor humà d'entrega, que està fins la creu, però un amor humà corporal i sensible que no li és indiferent res del que nosaltres passem. Són les 3 dimensions del cor de Jesús, i diu, a la llum d'això, com ell manifesta aquesta dimensió sensible que res de nosaltres no li és indiferent. Llavors és molt bonic el següent capítol, que és a través de gestos, no? A través també de les paraules, no? I a través de, com ho fa, dels gestos, de les paraules i hi ha un tercer que és a través de la misericòrdia, no? Com ell expressa
no? Doncs que no m'és indiferent tot el que tu passes. O sigui, llavors ens demana que si estem fets a imatge de Déu en Crist, que reflectim amb la nostra manera de ser la imatge de Crist, amb els gestos, amb les seves actituds i amb les seves paraules. És molt bonic aquestes tres dimensions, però després anirà dient com s'ha viscut a la història, que és superllarg, i ho hagués pogut resumir, al final treu conseqüències, no?, que és diferent. La devoció sagrada porta la confiança absoluta en Déu, la necessitat de reparar, la no indiferència davant dels altres, no?, ni davant del que pateix el cor de Déu, no?, i involucrar-nos o consolar. Consoleu el meu poble. I hi ha un salm, el 69, que diu: he buscat qui em consolés i no he trobat ningú. Vol dir, tothom passa de mi. Però això és el que diu el món. Tothom passa de mi, no? I doncs hem de trencar tot això. Llavors dirà, trencar tot això és involucrar-nos a la vida política, a la vida social, a la vida econòmica, al món sanitari, per humanitzar i transformar totes aquestes realitats en un món que el que tu passes a mi no m'és indiferent. No, aquesta seria. Tenia una última part que posava, si hagués de resumir en punts així telegràfics, les grans aportacions, hi ha novetats. Llavors, quan es parla d'una novetat, pot dir perquè dic coses noves, però també és una novetat dir-ho de manera nova, el de sempre. Val? Jo penso que novetats doctrinals a fons, des de Lleó XIII estan totes dites. M'explico? No? Dius, poques novetats en aquest sentit, no? Més que quan fa a Fratelli Tutti una condemna radical de qualsevol tipus de guerra, no? Que sempre el magisteri era prudent amb la guerra i així, no? Pues una condemna radical de la guerra, no? I així. Però, dit això, jo posava, no?, una crítica contundent de la cultura del descart. No? Tolerància zero a la indiferència. 2, no? I una condemna d'un cor individualista i consumista. 2, la centralitat de l'opció dels pobres com a categoria teològica i base de reflexió de tota la moral social. 3, la compassió i la misericòrdia com a nous principis morals centrals de la doctrina social de l'Església. 4, la formulació de corolaris del bé comú per concretar-los, com el que hem dit, el temps superior a l'espai i així. 4, l'altre, la urgència d'educar la solidaritat. No? Una fe que opera per la caritat. O sigui, està en l'entranya de la fe. No podem viure la fe i no ser coherents amb l'àmbit públic. I com a novetat de com ho diu, un llenguatge impactant i compromès que s'exerceix a consciències i exigeix una resposta immediata. No us podeu quedar quiets. No és una reflexió, dius, no, aquí això, hospital de campanya. És una idea de dir, hi posem per treballar i fem el que podem, però ja. I última, la capacitat de fer operativa la doctrina social passant del cap al cor i a les mans. Que dius, no és una reflexió molt bonica, sinó passant del cap al cor i a les mans. Aquest seria... Queda molts temes pendents en la doctrina social, que el papa actual ja ho ha dit, ha volgut dir-se Lleó XIV, perquè si Lleó XIII, la gran qüestió d'aquell moment era la qüestió obrera i era un canvi d'època molt fort per tota la nova industrialització, diu, jo estic, com deia Francesc, no en un canvi, no una època de canvis, sinó en un canvi d'època on la nova època és la intel·ligència artificial que canviarà aquest món i a marxes forçades. O sigui, no us podeu arribar a imaginar el que veurem només en 20 anys. O sigui, el que ens ve a sobre, en l'economia, haurem de replantejar tantes coses, la consciència del que és el ser humà, del que és la naturalesa humana. Diu, ell s'adona que viurem una nova època on li haurem de donar respostes a la llum de la fe, perquè ens juguem el que és l'essència del ser humà. Ho deixo aquí perquè no donaria per... Molt bé, moltes gràcies. Molt bé.
temes apassionants, no? Cada un d'ells donaria per sessions de 1.000 d'hores, no? Però bueno. Ja ens deixes l'últim, no? Formant part d'una altra sessió. Que si voleu, més endavant una altra sessió sobre la intel·ligència artificial, que és un tema que m'apassiona. Sí, es podria parlar de la intel·ligència artificial des de la perspectiva de la doctrina social. Ja ha sortit un document que es diu Antiquet Nova. Hi ha un document sencer sobre tot això, molt interessant. Però molt interessant des del punt de vista dels plantejaments ètics que hi ha l'última notícia així. No sabeu que fa un mes ha sortit el primer ordinador on part de càlculs ho fan amb cèl·lules nervioses. No? Cèl·lules mare convertides en cèl·lules nervioses que estan implicades en tot el procés de càlcul. No? I li diuen... És un tranquil·macín, diguem-ne, a l'aparell. I es ven, 30.000 euros val aquest ordinador. S'utilitza material humà per... Cèl·lules humanes connectades a tot el sistema per millorar el càlcul. Sí, no, el que veurem és... Les notícies que posen s'han de llegir bé perquè la premsa ho ven d'una manera... Tenia aquí, portava... No. Un ordenador de $35.000 con neuronas humanas, ¿no? Un ordenador biológico con 16 minicerebros humanos. Eso son diaris, ¿eh? Primera computadora biológica comercial. Crean un ordenador, ¿no?, que funciona con neurones humanes, no? Després, quan llegeixes la notícia i saps una mica d'enginyer... Jo soc telecos i llegeixes el que passa, no? Dius... No tanto, no tanto, eh? Val? Però... És una altra cosa, però... Una cosa és un món diví, l'altra és un món humà. Però han aconseguit aquesta connexió cervell-màquina. Sí, però... A través, no encara de cervell humà, però sí de neurones, de material biològic amb la màquina. I això és un pas de titanis. És un pas d'aquells, no? Ha tornat a fer un salt, no? Que dius, que s'obre. I d'on te'ls treus? Són cèl·lules mare cultivades. Doncs com deies abans, això es porta a Déu. Sí. El que passa és que encara que no portis cap a Déu, podríem dir que és com el mòbil, no? El mòbil el pots fer servir per treballar, però tenim el 99% dels joves enganxats al mòbil. No? I dius, de tal manera que ja és la primera generació a la història de la humanitat que els fills tenen un coeficient intel·lectual més petit que els pares. La primera vegada a la història. No? I dius, és veritat que ho puc fer servir bé, i jo soc un apassionat i la faig servir. La intel·ligència artificial a mi m'ha estalviat 1.000 d'hores de feina i cada mes surten coses noves. No? O sigui, les últimes aplicacions, ha sortit una fa 2 mesos, que li poses tots els documents que vols i dius, fes-me un article sobre aquesta temàtica a la llum de tot. I amb notes a peu de pàgina, tot. O sigui, et faig una tesi doctoral diària, no? El xat GTP. El xat GTP et dona la informació i t'ho sintetitza, t'ho resumeix, però no et fa les cites a peu de pàgina, no? Aquest, tu li poses els documents originaris en els quals vols treballar i llavors l'alimentes tu i et dona tot el treball fet amb les cites a peu de pàgina. Del que li has donat. De tot el que li he donat. Però, clar, és que precisament això dia l'altre dia parlàvem al col·legi d'aquest tema. Nosaltres el nostre món, però ara ho comentaré perquè el xat GTP va inventar un article d'una llei que no existeix. Sí, això va sortir precisament. O sigui que no hi ha rigor. No hi ha rigor. S'ha d'anar al tanto. Però ara per ara.
És a dir, No hi ha regulació legislativa. d'aquí 5 anys els errors hauran canviat. I és que és cada mes que canvia. Jo, per exemple, estava estudiant un tema i vaig estar tota una setmana, em van demanar un tema polèmic, el bisbe, i em diu, Joan, fem una formació sobre aquest tema polèmic. No? El tema polèmic és que hi ha gent que ha demanat l'eutanàsia i els dies abans de ser eutanasiada ens demana que els hi portem la comunió, els serveis sanitaris dels hospitals. Hi ha capellans que els hi donen la comunió i hi ha capellans que no els hi volen donar la comunió. I llavors dius, bueno, clar, és acceptar un suïcidi i això és un pecat gravíssim, però no puc donar l'absolució. Llavors hi ha un pitote i s'ha organitzat un pitote i el bisbe em va demanar que formés en els capellans i fes una sessió per la pastoral, per tots els agents de pastoral de la sanitat sobre això. I vaig estar els dies estudiant, llegint, no sé què, i fins i tot havia un cas, jo tenia molt clar el criteri, però havia un cas que quan hi ha ignorància invencible, un no peca. Llavors dius, jo puc deixar la gent en la ignorància invencible, llavors així poder-li donar l'absolució. Jo deia, llavors vaig consultar Roma, no? I a Roma em va fer una contesta espectacular amb un que és consultor de la dicasteria de la fe, espectacular, i podríem estar alineats, no? Però em va ajudar a tenir més fonament, no? Però si fos així seria una omissió gravíssima. Bueno, i llavors, acabo tota la setmana de treballar buscant documents, buscant no sé què, i m'expliquen, has vist aquest programa que ha sortit d'intel·ligència artificial? Dic, no l'he vist. Dic, ja veuràs, provo per dir, busca tota informació que trobis sobre aquest tema i em fas un article i et dones la resposta a això. Va arribar a les mateixes conclusions que havia fet jo. Espectacular. Amb totes les cites a peu de pàgina de tots els documents que va citar. Vaig quedar, dic, el treball meu d'una setmana, que tinc moltes coses al cap i capacitat d'accés i saber i capacitat de reflexió, el tio m'ha buscat en 5 minuts, perquè aquest no és com el ChatGPT que traga 30 segons, no? M'ha triat 5 minuts en fer-me l'article, però ni un error, o sigui, amb la informació que li havia...